El secretari del patronat de la Fundació Rubió, Hipòlito Mercadal, ara en vol ser el president. De fet, és l'únic patró que ha presentat candidatura per encapçalar la Fundació després de la dimissió fa dues setmanes de l'exconseller Albert Moragues. Segons ha pogut saber IB3, Mercadal hauria mostrat interès a postular-se i així ho ha comunicat internament a la resta de membres. Però el patronat no ha volgut confirmar que l'única candidatura formalitzada avui migdia, quan s'esgotava el termini, sigui la seva. Almenys fins que demà el seu nomenament pugui ser ratificat oficialment. Mercadal és un dels tres únics patrons vitalicis que queden a l'entitat i el més qüestionat per la família del Mecenes.